Da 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 dum. Da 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 da. And I hear me, Jay. I whisper all of you. I whisper all of you. Try to kick up even each other. La gente. Jo el que volia és, primer que res, donar-vos les gràcies d'accedir a participar en això. La idea és un poc que registrar aquelles coses que moltes vegades parlem, com ho juntem i tal, i que queden en converses, i al final les converses tots sabem que s'obliden i queden un poc en l'aire, però no les documentem. Entonces un poc documentar aquestes coses i poder d'alguna manera després trasladar-les i si podem, per exemple, fer algun article o fer alguna cosa de cara a una capitania, doncs tindrem material per a poder fer. Doncs primer que res, donar-vos les gràcies, nosaltres... Gràcies també, perquè gràcies a vosaltres estàs tu sí. Efectivament, no? I podem juntar-nos ara i parlar. Entonces, això per la banda. Entonces, jo, per contextualitzar un poc l'inici, el que es començaria és un poc dient, el que comentàvem abans, de l'any 75 apareixen els valors del metall en la cabalgata de la fira i desaten, per dir d'alguna manera, un vendaval de gent. Si no, comença ja, no sé, d'ahir s'agarra, pues, a lo millor el nucli d'Estuàrex, que era la comparsa també de l'any 50, i parlen de fer una comparsa. Però tot això ve del mes de juny del 74. Pensem que en un any es va fer tot això. És a dir, que ven els tuàregs, es comencen, ara faré, així sé que els mudèjares es formen, també es formen els mudèjares, que no existia antecedent dels mudèjares. Els mudèjares quizá les mirades per afinitat de l'art i d'amistat són els que més confiança tenien i els que més prop estaven d'ells, encara que després la rivalitat, aquesta típica, era, però vamos, en realitat eren els més companys. Una sana rivalitat. Jo no sé, jo estava en aquesta època vivint en València, no sé com m'arriba la cosa de dir, si no farem... En el centre seria, el centre que no anaven els caps de setmana, quan venien els que estaven fora, ens reuníem en el centre a fer la partideta i jo pensé que d'ahir, per què no fem i no fem? Doncs fem-la. I ja està. Però vosaltres, la idea inicial, o sigui, quan vosaltres penseu, anem a fer, en seguida penseu en els pirates o... Sí, perquè tots els que pensaven, és dir, els que teníem, els que havien sigut anteriorment pirates, doncs els que van dir, escolta, per què no fem els pirates i tal? Doncs res, els pirates estaven, jo recordo que estava Vicente Calatayud, Pepe Tono, que van ser els que millor, sobretot, doncs Pepe Tono va ser el que més, crec jo, van ser estàvem allí i van dir, per què no fem els pirates? Si van els tuàregs, que són els que venien d'antes i tal, doncs fem els pirates. I entre 4 o 5 van començar a dir, doncs serem pirates. José María Mazarío, van ser, penso que 32. La veritat és que aquest dato el tenia que tindre clar, és que eren, jo tinc apuntats els 34, 32, 33, però, claro, sap mal que falti algú, això és el que... Això és inevitable. O sigui, és que porteu el nucleu, per dir d'una manera, sou els que de xicotets lleixiu. Sí, i s'afegeixen més, se n'afegeixen més. Perquè de menudets érem 8 o 10. Vicentín estava al Madrid, Vicente Martínez, però li dient que sí, que no sé quantos, que serem. Quina edat teníeu més o menys? Home, doncs eren Los dos. 34. Joves sou encara, sou encara. Jo tenia 25. 47 a 70. Són 29 anys tenia. No, Tu tindries 31. yo tenía 31 o 32. Yo tenía 29. 31 o 32, es que claro, depende, o cuando el van fundar, o quan van eixir, perquè el Mote Major va eixir un any més tard. Sí, però vamos, vam estar
participant en tot i de fet... Sí, 2 mesos antes de la festa, però ja estava tot... La història més bonica d'això és que en 3 mesos es munta, no? Això va ser al·lucinant. A més, munta sense saber què és el que teníem que fer, a on anàvem, no? Perquè era... Diu, ei, pues eixirem a festa. Bueno, pues eixirem a festa. Escolta, jo puc dir que en el centre vam tindre una reunió, jo no eixia, no em vestia, però participava en totes les reunions com a representant dels pirates. I en el centre vam tindre una reunió en què estava Salvador III, Pérez Mudejas, que és el que més me'n recorda, vestuari, no sé qui estava, però és que estàvem allí, és que anàvem... Bueno, què fem? Així 15 dies és l'eixida, i n'hi ha que veure què fem. I entonces dic, bueno, pues vale, així vam dir, pues el diumenge, no sé quantos, el dia de la germanosa, l'últim dia de els pirates ja internament, cada un va fer la seva. Un compte que teòricament i oficialment eren 7 dies. Era una setmana de... No, eren 8 dies. 2 caps de setmana i tota la setmana. 7 dies i 9 dies no. Jo ahir, un tema que a mi m'interessa, perquè no ho he parlat mai, és quan vosaltres decidiu formar la comparsa, en aquell entonces encara vivien els que eren dels anys 50. Parleu en ells, o ho dieu? Parlem en ells. També tenim en compte que ells ja tenien la seva activitat i tal, però vam tindre, i recorde, al costat del Bar Express, pujant, tenia el Bar Express un comedor ahir en el carrer de l'estació, vam tindre un sopar o 2 en ells, els que quedaven i tal. Ens vam donar la bandera d'ells, que per cert, ens va donar una rosada a nosaltres, però bueno, eren pirates que tenien que fer. I bueno, sí que vam tindre... Però ells directament no volen participar? Ells no volen, si hi ha la participació, si s'entén per eixir a desfilar i tot això, no. Ells ja es trobaven... Ells ja tenien 55-60 anys. Però van anar amb el rotllo, no? Sí, el primer any que van eixir, o el segon, no ho sé, van desfilar en companyia nostra, no desfilant, sinó van fer una fila i van anar 10 o 12. No, 7 o 8, vamos. Però jo me recordo d'un tio que en compte de portar el sombrero en el cap el portava en la mà, perquè li donava vergonya posar-se, però ja. És que jo he vist alguna foto, que per la vestimenta crec que és en color i tal, dels anys 70, inclús que com si passaren la pena, les bares de fa com una espècie de regar a la marina i estava Vicente Calatayud, estava com Tío Pascual, estava Paco, el pare de Paco Pla, i havia vist aquesta foto són les persones dels anys 50 però una foto dels anys 70. A mi això se'n recordeu de Jack. Fem un homenatge a les persones d'aquestes Ángeles, que va ser la madrina de d'aquí. Ens en recordaven tots els pirates que eren, no? Això que era una xica de jove. El seu home seria alcalde o hauria acabat de ser alcalde? No, sé si estaria casat. No, era 75, no estava casat? No, dic que no. No, en els anys 50, no. En els 50 no, els 50 era el correcte. Ho vam fer i a Mari Carmen i tant, que també era jo les veia, jo de menudet les veia unes xiques guapíssimes, no? Ells van fer un homenatge, no sé què ho en això els pirates sempre no han quedat massa bé. Quedar bé no queda massa bé. Però bueno, el tema és que, tornant a l'anterior, la relació entre els... és una relació, però és que tenien relació. Els homes no apoyaven i molt bé, però ja després han
tenen... No entren a organitzar res. No organitzar res. Recordo que Paco Pla, pare, bueno, abuelo, pare de Paco i de Dino i de Manolo, pues també, quan anàvem a ensaiar al centre, dius que això és que era favor. Aneu a ensenyar. Anem a veure. 10 dies antes, dic, bueno, i què fem? Anem a ensenyar com es desfila. És que no n'hi havia així antecedents. Les filades dels 50 no eren filades. Era un passacarrer d'aixòs que tu anaves caminant en 2 files índies i a punto. I tal. No era ninguna... No era el desfile clàssic del coll, que nosaltres tenim com a referència Vicente Blasco, que també era fundador del coll, que tal, i el coll, i tal. Agarreu com a referent, agarreu el coll. No, la manera de desfilar, que diu, com es desfilen les quadres i això, doncs va, com es fa això? Vam anar al centre, jo penso que una nit o dos dissabtes, quan veníem de Torres que nos unien, anem al centre, sopàvem allí, ens fem un bocadillo d'allí, on estava la saleta aquella que vam fer en el centre, una discoteca, això no sé si ho heu conegut vosaltres, on està la sala de billars, l'entrada, això va ser una discoteca una temporada. Se'ls n'havíeu prou, no? I després ahir anàvem les caïdes i tal, i ens incorporàvem allà. Ja està. I bueno, ja vos dic que la vespre, faltant 15 dies, anem a fer els actes que tenim que fer, perquè el que sí que... El programa de festes era per veure... Sí, d'alguna manera va ser... Era com una junta improvisada. Sí, era una junta improvisada, totalment. I el vincle, o sigui, la comparsa es forma arrel de nosaltres sou els gestors de la comparsa, però aquí agarreu. Els amics de Falla, companys... Els amics de cada un, si volien apuntar s'apuntaven, hi havia amics. Jo tinc amics en les Mudéjares, tenia amics en els Tuaregs i ja està, i puntos. Però vosaltres la comparsa la feu originàriament, els que vos junteu més, però és el que dieu. El nucli dur era els veterans, els que havien desfilat de Menudet, però que eren 8 o 10, no eren més. Però aquí no ho diu, per exemple, la gent que esteu vivint de València, en estudiants o en Madrid... Gent de pandilla, amics. Per exemple, Mascarell, no era molt tu amic. ves d'estuari, del xicotet de l'estuari, no eres Els meus amics com... de pandilla eren tuàregs. Tenia altres amics, com eren el germà Esclar i el Manolo, que eren els meus amics. Tu els dius de pirata? Sí, perquè eren més amics que els altres. La meva afinitat en la seva dona, que va ser no, com ara, que Toni va ser tuàreg o pirata. Fue natural. Ja no era pirata perquè coneix, ja... O sigui, ell ve i el diu, jo vull ser pirata perquè a tu coneixerà de algo. Jo entre els amics, jo el dic, Mudejares tenim íntims amics de la quadrilla, són Mudejares, mira, està Agustín, està Roman, Més de la meitat de la nostra pandilla eren Mudejares. Més de la meitat eren Mudejares. Pirates eren Andrés Dió. I quan decidiu que teniu clar fer pirates, està clar. I en seguida teniu clar moltes coses, per exemple. Però jo crec que entre les poques que teniu clar era la vestimenta. Això va haver una de les primeres votacions. Votació, o sigui, que decidiu d'alguna manera democràtica, no? Era los años de la democràcia. Això sí, perquè el que representava era com fem. La vestimenta era l'antiga, però n'hi havia gent que abogava que anaven tots en camisa blanca. Parecia que allò era el mante del capità anava en camisa blanca, tots anien en camisa blanca, al final van tots negres i en pau. I així, Amarofada va ser una votació
votació tampoc, simplement parlava però per unanimitat, per En acabar en ningún moment es va plantejar fer un traje diferent, això va estar clar. això estava clar, a més que no sé el que havia eixit, en 10 dies. A veure si t'ha coloret. I bé, ja està. I per exemple, com feu el traje? O sea, Pues mira, veuràs, el traje... El cantó n'hi havia gent que es dedicava al textil, com Paco Plat. Ells van carregar de trobar l'estel, tenim un pantaló original, picat de guió, plantat en casa, que l'he plantat, aguanta que el penja. Però bueno, Era moqueta, no? Era forro de moqueta. El pis de les el parets. famós pantaló que tot el món sempre diu. jo estava l'altre dia. Jo me'n porto en tinc altres, no, en tinc altres no. En tinc 3 d'aquella època. Jaime també, però el que diuen és, acabes el desfile, tu poses plantat i es queda... Si vas soles al armari i es penja. I també ja vam trobar gent humoristes, que mos cosira, qui coneixia qui no sé què. El tema més important va ser el gorro i la... Ahí lo que anava a dir, perquè les teles no he aconseguit trobar un gorro com el de Abril mai. en València. Això mos va empatejar prou. Una sombrereria. Els que vivíem en València mos va empatejar prou. Era això, els correalles es van carregar de Petono, Lodeiros, de fer-los a mà, els originals. I el fill d'esta que és sastre, Paco Sastre, va ajudar en el tema. Jo recordo que nosaltres fèiem reunions en València, estaven Bison, estaven Petono, Lodeiros, i després en ma casa. Ma casa, doncs... Allà al València? No, tot estava en... Matías Perelló. I venien per la nit allí, la dona es gritava i... I ja està. I tot era parlar, escolta, i després... Les famílies ja era un cas, clar, nosaltres ara és diferent. Nosaltres ara tenim quasi 40 anys i és que estan casats amb uns xiquets, n'hi ha alguns. Nosaltres ja es comencem en la família feta, o sigui, tenim ja casats. Un percentatge molt menut, tenint en compte que la majoria... Eren més joves que nosaltres. Sí, Jo en cas més jove que ells. no estaven casats. Encara no poses la ciutat. Tenia, sí, 6 Perquè mesos. digueu que en el jaleo que tenien entonces, que era la família que acaba de formar, encara són capaços de formar la comparsa, a més, aquesta quantitat de novetats que te vas un poc a sec. No, además, es la cosa de que no sabíem. I l'espasa? L'espasa, el correatge... Les botes també, Les botes vam fer una incursió, anem al Mansa i comprem botes. Mansa. Comprem botes. Pero todo eso, a mí no me parece claro. Tú estás pagando desde el día antes. Todo este proceso no era de días antes de la festa, si sabían que... Bueno, però Tot això ja ho teníem clar. No. Nosaltres teníem clar les coses, pot ser a partir del mes de Pasqua. De Pasqua vam començar a fer coses així. Antes era un pressupost, qui ve, qui no ve. Jo tinc quasi una llista de la gent que opinava les fotos i jo me'n recordava. No sé si em falta algun, em sap mal donar noms. Però és que era així, no es cregueu que... Però és que anava... Bueno, els mudèjars estaven més organitzats. Nosaltres no estan molt organitzats. Així no estan reis norants. Sí, però bueno, ho vam així. Com articuleu? O sigui, vosaltres sou d'amics, voleu tots a treballar, però algú té un càrrec, és a dir, algú és president, algú és tesorer... Sí, però no és un cap. Tots treballaven. Tots no treballaven. No, home, això segueix passant. Però algú és president, El algú primer formalitzat. president sóc jo. El primer president del Pirates sóc jo.
curiositat és que tots, com eren amics, com es forma una cosa, doncs amics. En principi amics, després ja venen que els agrada el rotllo, o el que siga, no? Que passa que siguin amics. Però estàvem, en la Junta estàvem pues, Vicente Calatayud, Salvadorito Alemán, Pepe Climent, Paco Pla, Manolo Pla. No sé, estàvem, és que no sap mal dir, no, sí que algú Vicente Arnal, que era un xiquet poc. La Junta sou volant, o sigui, tu eres president... José María Mazarío, n'hi havia, érem 6 o 7, és que no, el càrrec era el menys. Però el típic del pirata... Era però que tiràvem avant, que si Pepetono, no sé quant, Però dic que el posar el nom, des que se't una cosa, quan tu diuen, a veure, vale, qui som? Som tants. Però aquí és el primer, o sigui, posar el nom, l'Ajuntament en algun moment, a l'hora d'organitzar les festes, vos demanaria qui som ara, què aneu a fer? És que això això no sé qui s'ho va organitzar, però jo no. No ho sé, però és que... Anem a veure, el típic dels pirates era no saber mai ni els que eren ni els que podríem ser. Punto. Perquè el normal era molts arribar el dia de l'entrar en 7.000 pessetes en la mà, diguem, jo. Però el primer any No, i als 10 anys, el primer any sabien, perquè estava, d'allí va començar la cosa que la llista teòrica es passava d'uns altres, però nosaltres heu agarrat una llista que vindria. El que feia 4 o 5 anys, un any ens ajuntem i em pensa que ens vam ajuntar els que estem així. I jo li vaig dir, em pensa que Toni, tu saps on és la música? I diu, sí, ahir ens sabem. Dic, lloga-la i així més 3, no passa res. Com teníem el barco... Teníem el barco i el fiquem. En algun moment direm, bueno, això val uns diners. Sí, però a comissió... Qui va ser la primera? De Rama. No va ser... Jo la candidat exacta, però sí que es feia... Jo recordo que jo vaig fer... A de Rama. Els primers anys jo feia el pressupost. No hi havia taula No, bé. Tot era de caber. Fem un pressupost i dic, bueno, pues què ens costarà els diners? O el que siga, tal, fes un pressupost, t'enganyaves simplement en un 200%, Això quantifica. I bueno, i tirar endavant. Sí, no n'hi ha de... A mi la cosa que... Tu arribaves a festes sense saber el que anava a costar de la festa. No ho sé. Què va costar? No ho sé, ja ho veurem. Anem fent, eren números, però és que dins la festa després es començava a veure. Això ho pagava la comparsa, un extra, doncs farem una... Si aportava polos per tots els dies. Jo coses. Però, home, això ara es porta molt bé i això és una de les coses que nosaltres això no ho portàvem, no ho vam aconseguir. No aconseguíem ni el compte del corrent ni ningú. Pues entonces no podíem, no sabíem més què érem, això era un altre problema, però al final sempre eixien, és que... Sí. L'any que menys vam eixir-se. Però aquí l'Ajuntament, per exemple, o la Junta de Festes, o no sé, tots els... No. No us demanava un número mínim o un mínim de... L'Ajuntament no es clavava i anaves a demanar-li subvenció i ja que l'opció. Entonces, precisament per això, l'any que vam eixir-se, jo vaig dir no, i vaig convocar als altres comparses i els vaig dir, che, per què no fem un estatut de festes de moros i cristians? I li demanem a l'Ajuntament una subvenció i, clar, sí, pues, el típic. Home, però per què tenim que fer l'estatut? Li demanem una subvenció. Exactament. Si no li presentes un compromís d'algú, l'Ajuntament no t'ha de demanar, no va demanar-te res. Tu si voleu festa, no se la pagueu ni pau. No? Però, i vam intentar fer-se, i això va ser l'any que... Això va ser de l'anterior. En Cabanyo... A l'actualment la federació. Jo anava a les reunions, que era en el bar institut,
m'havia arribat a oís que va ser un dels primers presidents de lo que Avui en En dia sí, la nova etapa, el que es considera etapa sèria, jo vaig ser el primer president. Però de l'etapa anterior, que no era una etapa... Que no n'hi havia una etapa sèria. Imagina't la resta. Érem 6 o 7, un representant de cada filar, i llavors decidíem, ni per majoria, decidíem un poc, bueno, parlaven... Convencien. Tenim que anar a l'Ajuntament. Però algú tenia que tornar el portaveu, d'alguna manera tenia que ser algú. Com El de Pepito, demà Juanito i Com l'altre. érem 5 o 6, anaven tots. O sigui, estaven així anant. qui tenia la veu cantant? Normalment els mudejas, una perquè eren més majors i l'altra perquè vivien així. O sigui, jo he conegut Fernando Collado ser el portaveu, però no perquè fos el portaveu oficial, sinó perquè era el més major i després Fernando Ambrós no l'ha conegut tota la vida, o sigui que però no n'hi ha un representant. O sigui, això apareix, el del representant i el president apareix Vivien al marge de la llei. a final de Sí, perquè jo no recordo haver tingut mai ninguna reunió en l'Ajuntament o delegàvem en les altres comparses. No, jo sí. Bueno, no estic parlant de antes. Estic parlant de antes, els primers anys. És que els primers institucionalitzat no n'hi anys no n'hi havia. Els 2 o 3 primers Va ser a partir del que vaig dir jo, Sí, el que vaig dir, el que vam fer l'embrió així. que no es va fer res, tampoc. No, però vam aconseguir una cosa, que l'Ajuntament pagara els diners per fer una cosa una miquilla regular i entonces les pirates, la subvenció no ens arribava mai perquè sempre ens posaven multes. Les multes que... Les multes eren perquè, clar, Una multa. el pirata normalment no guardava la compostura que demanava la festa. Entonces, jo me'n recordo d'una multa. 5.000 pesetes por besar un pirata a una mora en el desfile. Esa va ser una que jo les he quedat. En que vamos, no arribar a temps, No sé, a veure, Entonces sí que n'hi ha... Però anem a veure. No, però que estaria bé. Si n'hi ha multes és perquè n'hi havia algun tipus d'organització. sí, però això és ja l'any que feia 6 o 7. Entonces, l'any que feia 6 o 7, ja, com l'Ajuntament ens donava, potser 100 o 150.000 pesetes per totes les comparses. Que si eren 6, doncs eixíem a 50.000, si eren 150.000, i entonces, o a 20.000 pesetes, per això. Doncs d'eixes 20.000 pesetes no ens arribaven mai res perquè ens posaven multes. Ens posaven multes i es repartien cap entre tots, però arribava tan diluït a nosaltres que no sé si... No cobraven, no cobraven. No cobraven. Entonces, evidentment, com vosaltres comenceu, el primer president, o el que va ser semblant a un president, No, el millor president. no, encara segueix sent president, i la Junta seguiu organitzant els mateixos la festa, seguiu organitzant passin els anys, això, arriba un moment que potser pots... Ahir va haver la crisi del tercer any, això. El segon any es La crisi al quinto any. Al quinto any. Segon de partit. Seria de la... No, ja el quart del quint seria. El barco va ser un tema controvertit, recordem este local dalt que van votar perquè... Clar, vam donar compte que els xiquets és que tenien família trista. És que això eren d'1 i de 2 anys, d'1 i 2. Tenien que donar-los una cobertura. Una cobertura. Els pirates fent una carrossa que sigui un barco. I entre Vicent Hernández i no Farolàs el descansen els dos. En 50.000 pesetes van fer el barco. Van fer el barco. Que en Castellí. 50.000 pesetes de l'època que és un bar. 50.000 pesetes. No, home, per fer allò... Hi ha moltes hores de treball. Però per fer allò... Jo 50.000 no sé si va arribar, però bueno, per ahí està.
Però el tema, és que s'ha clavat un tema que no entrava després, però bueno, si voleu... Ja, però és que això va ser un tema de conversa. Escolta, això que seu, els 10 anys, els majors, òbviament si hi havia la família més o menys formada, els 4 xiquets, doncs se vos presenta un problema que no és un problema, és que fem en les festes, entonces, que fem en els xiquets, penseu altres en els xiquets que l'altra part de la família, Ara sí que has tret el... vamos por parts. Intervió en el cas, Va tot lligat, va tot lligat. Ara sí que... Jo mira, antes de que torni, una pregunta que simplement dirà, i va pas tres. Segons l'any 76, quan fundó els Pirates, algú dels tres pensava que 38 anys després estaríem parlant encara... Sí, Jo no. jo sí. Jo no m'ho plantejava. Podria ser una cosa ja No, mini. jo no m'ho Si plantejava. m'ho hagués dit, t'hauria dit que sí. T'hauria dit que sí, però no m'ho plantejava. No m'ho plantejava. Era un tema que, igual que havia eixit o sorgit, que va ser d'una manera espontània, s'hauria pogut acabar també. Que era la més Va haver un any, Però va fer la volta que vam eixir set, Paco Pla va vindre a buscar-me a casa i diu, Alfredo, que s'acaba el comparsa. Dic, no, però això no pot acabar-se. Mentre estiguem morats no pot acabar-se. Però era una situació pues, molt difícil, perquè clar, era molts diners entonces, portar dos bandes, no? Per portar una banda per l'entrar, no, bueno, una per l'entrar i l'altra pel desfile de l'últim dia. I una xaranga per la nit de l'home, no? Pues, No, però totes les nits. sí, però al principi... Però bueno, que tot això valia molt més i clar, mentre eres 25 o 30, pues estava claríssim. Lo que passa que, clar, d'aixòs 25 o 30, unos pues, per dissensió d'idees se'n van eixir i van fer els 15 eren això, els bandolers. Uns altres pues, es van posar a treballar fora d'Oliva i tal, i tot això es va desarreglar, es va desapegar. Uns altres, pues, bueno, pues, això, situacions de trànsit, situacions de trànsit. I van arribar el moment que van dir o continuem o no, i aquest any no van tindre xarangues. O sigui, només vam poder pagar les dues bandes de música i prou, i no vam tindre xaranga per la nit en el cubil, clar, teníem les mudejas. No, estaríem en un moment i aprofitarem la música. I una altra cosa, una altra pregunta. L'any 76, en els que de la foto famosa de la ciutat, any 77-78 hi ha un increment de gent, o sigui, s'apunta més gent. Sí, s'apunten, però vamos, ja en contagotes, no? Se n'aborren més. Se n'aborren també. Al final, Los que entren los mismos, No, jo diré, els 3 primers anys n'hi ha els saldos positius. Els saldos positius. eren 30 o 40. Entre 30 i 40. Entre 30 i 40. Sí que a partir del 5è any o del 6è, i el 7è, és el que fa 7, és quan... I la primera sessió és el 5è any, que coincideix amb... Sí, el quart o 5è any, pues, home, n'hi havia gent que no participava de que les festes tingueren una component familiar, perquè eren solters, jo ho entenc també, i ara això no té visos de... La meva opinió sempre ha sigut, i el que m'ho ha preguntat, que això és flor d'un dia. No podia ser, les persones evolucionen, tenim 25 anys i 24, però als 6 anys ja tens 30, ja tens una família, ja tens tal, però va ser... Jo crec que un dels accents va ser que guanyàreu aquesta batalla del tema de la família, perquè totes les filades, jo ho vaig fer un poc, que van tirar per solterisme i tal, i xiquet i tal, no sé quanto, van ser totes. No va quedar mínim. Van passar crisis molt grans. Perquè, així no hi tot, que jo em referís que al final el camí va ser el del Vallquart. I la meva pregunta és,
que és una de les coses que nosaltres volem que quedi gravar, perquè sempre és una llegenda. El tema de la decisió ve per dones sí, dones no, o per xiquets i el ball. La primera decisió... Jo penso que ve per tot. Ve Per tot mesclat. És a dir, hi ha un grup de gent que no té ninguna responsabilitat familiar, més que ells, i que volen una festa distinta a la que desembocava el tema. És que això està clar. I ells volien un altre tipus de festa. I que, si tenen que anar vestits de pirata tot l'any, pues anar vestits de pirata tot l'any. Això està molt bonic, saps? Que tenies certa enveja, però això no pot ser. Això no pot ser. I es veia clar, dues coses que la tenien que integrar-se. Una festa avui, en aquell entorn seria pensar que una festa es podia fer sense dones, jo no tenia claríssim que no es podia fer així. Jo tenia que dir... No, però... Sí, bueno, no tenia clar, perquè la seva que no tenia... No, això no ho dic. I com s'arriba al punt de dir pues mira, si és així, nosaltres no anem. Pues tampoc no va ser ninguna reunió extraordinària que va dir on anem, sinó que arriba un moment on ja ha format una altra comparsa. La reunió la farien ells i privat. Sí, entre ells ho farem, on anem d'espirata i tal. Però en un moment vos arriba vosaltres. Ja venen dient que s'han fet una... Nosaltres ho tenim molt clar, que nosaltres tots tenim ja fills. Entonces, si anaven els fills, amb la corda del pla, o sigui, no podies portar-te els xiquets si no estava la dona. Però això va ser una ajuda, crec jo, de les dones. Perquè, mira, el barco primer nos van carrossar els xiquets al barco. I elles, clar, estaven mirant el desfile, però clar, abans ja l'altre ja va... Que vosaltres sí que ja quedaran de sopar, ja quedaran... Jo penso que va ser una cosa molt natural que passara. I a més, el sarampión tenim que passar-lo, i això va ser un sarampión que es va curar i punt. Més, de fet, Mos portaven molt bé. no, i han tornat. És que molta gent d'ells va tornar a ser pirates i van ser pirates. I jo recordo que Manolo Pla va tornar a ser pirata i tal. I a lo millor n'hi ha algun més. De fet, ninguna compasa d'entonces ha sobreviscut. Heu sobreviscut vosaltres, i de les decisions actualment no Però queden. les modestes també han continuat. No dic, però que les decisions dels pirates van Van ser molt més sobreviscut. tard que nosaltres. No. Els primers que vam seguir la nostra línia van ser els No, però... Sí, però dic, decisions dels pirates, gent que se'n van a les pirates per fundar, No, no han sobreviscut ninguna. No, era l'única que va haver. Jo no conec a ningú que s'hagi... Jo recordo coses personals de cada un que diu, mira, pues la meva dona s'ha fet no sé què, com us ha passat també a nosaltres també, que han tenen una comparsa i no són de la nostra i no eren de la nostra que són de l'altra. Pues per i tal, i Gomar i no sé què. No parla d'una cosa, en realitat és el local. O sea, jo no sé. Era itinerante. Era itinerante. El primer local que va tindre quin Afico. Telègrafo. Era telègrafo. Lo que antes era telégrafo. Telégrafos, que era de Vicente, de la familia de Vicente Miñana y Enrique Miñana, y nos va deixar, però era un local magnífic, una situació espectacular i program. Molts anys hem estat. Hi hem estat molts anys, no sé si han sigut 4 Quatre, sí. Després vam tornar. Però vam tornar un any. Tenir en compte que les paelles... L'any de les paelles. Ja vam que estàvem allí. Però això va ser de tornar. Sí, Això va ser... Vam estar allí Això va ser la 4 o 5 anys. Després vam... Perquè en Cabán vam anar al costat de l'Express, Sí. Sí, però sí. que tenia les modestes al front. Ja pagar. Sí. Front en front de lo que és ara que quedarà gravat. El cubil va ser així, per nosaltres
l'emblemàtic nostre per mi és així. A mi em diuen avui pirata i és així. Perquè Sí? Correus, com era telègraf. Allí era telègraf. Va acabar. No n'hi ha telègraf per tota la zona. No, pues ya con los presupuesto, los va a eliminar y ese local era de pares de Claro, el telègraf. i estava parat i vaig fer allí, jo no sé, fotos n'hi ha, tota la decoració que va fer allí Pepe Climent i tal, més de Vicente Colomina, Tomás, un barril que tenia sus pares allí també, barril de los 6 litros, no sé què era, no, més gran, almenys 400 o 500 litros de tal, i no sé, va desaparèixer. Una bota. Lo que dona. Un tema que va ser molt greu també va ser el del loro. Molt greu. El loro. Pues el primer any, quan anem al Corte Inglés a comprar un loro. No comprem un loro, i el Corte Inglés de línia de tot. Perquè ja no estava cachorro. Ja no estava cachorro. I bueno, i comprem un loro. Loro viu. Que viu. Bueno, al millor viu, no sé. Perquè el problema era... Bueno, vam tindre allí el loro, vam tindre allí, bueno, menjava pipes a mansalva, jo no viu mai una cosa igual. Exacte, pipes al dia. I clar, què fem en el loro quan s'acaben les festes? O sigui, això va ser un problema... Això sí que vam fer l'assemblea i... I estàvem en el centre allí discutint i fem el loro i vam fer una saja, el cordet, i pobre xiquet, al final els germans Llorca van soltar i s'ha acabat el problema. Bé, això era... A mi m'agradaria un poc parlar de com era la festa de tots, perquè nosaltres a la festa venim a almorzar, està la barra muntar, hi ha uns actes que tots tenim en el cap, però m'agradaria un poc parlar de com era un dia de festes en tots. Davant dels 5 anys, això que era un disparat, això dels 9 dies, 8 o 9 dies, Era molt dramàtic. era un disparat perquè hi havia dies que dius, bueno, el Covid està tancat, un dia és un dia de festa, però allí no va ningú. 9 dies de festa no n'hi ha que ho aguante. No hay cuerpo que lo resista. Ni bolsillo que lo aguante. Bueno, total, que una vegada s'acaba això, que ja passem als 3 dies, els 4 dies, pues ja la cosa era, ens donem compte, ja en aquest moment Fitxem el Mayor. Però és el d'Estell. bueno, la comparsa s'havia ja revistolat, van passar les crisis consecutives econòmiques, bandolers, el que sigui, no? de falta de gent, entra gent nova i es comença a ser sèria la comparsa, no? Comença a ser sèria relativament. I ja es queden els 3 dies de festa, que són, el format és el que tenim ara, més que ara s'ha canviat el dia de la Germanòria, que em pareix correcte, perquè no tenia ningú sentit allò, però... Vosaltres seguiu anant, o sigui, tu te'l sabes de festes i el primer que fes era vindre't o era més format tard de noche? Quan Borrossanem veníem, quan Borrossanem a les 2. No era exactament el que era ara, no teníem l'organització ni els possibles d'ara, però es va intentar ja tindre ja xaranga per venir, fer ja uns sopars i uns dinars organitzats, més organitzat, i Alfredo va portar a dinar les paelles, que això va ser un èxit. Una ruïna. Ruïna per ell. I a poc a poc el tema de lo d'avui ha sigut que cada any volíem acostar-nos més fer nucli en el Cubil. Això és la realitat. Ens hem acostat i hem arribat a lo d'enguany, a lo d'ara, en què els xiquets es feien majors, els agradava el rotllo del Cubil, les dones estaven ja totalment integrades a la Barça, i així hi ha anat a poc a poc. De les
les dones... Passant en lo d'avui. Ara parlem del tema de les dones. Sí, Jo, antes de les dones, m'agradaria un poc el tema que no hem parlat el tema música. Nosaltres, sí, bueno, s'articula com a comparsa, entonces, òbviament, la festa de moros cristians va molt lligat al tema musical. Què fem amb el tema musical? Com vos ve? Som molt parcos en el tema, en un tema econòmic. Nosaltres teníem el dijous, el dia del Puigero, teníem banda, perquè després anàvem a fer, que era una cosa que està perdent-se un poc d'això. Després teníem... Jo sí, tenia Sí, ja sí. Sacarina, I teníem l'entrar i l'altre entrar, no teníem més. Però algú diria que llogat, una banda que tenia so... Sí, que nosaltres teníem antecedents en la comparsa, hi havia gent que havia estat en el Coi, estava Paco Pla, estava Aristo Gas, estava Vicente Blasco, i hi havia una banda que Paco Pla, La Salem. La primera banda que jo veig és la banda de Salem. Salem és la primera banda. I ells què fan? Venen així 3 dies? No. Venen a l'acte... Ara va veure, ells venen dijous. venen dijous, no, venen dissabte, perquè el dia de la noia era el dissabte, el dia... No, però això era quan eren 9 dies. Quan eren 9 dies, Això les venen les actes oficials i anem reduint perquè ja no li pugem a l'asilo i tal. Entonces, quan passa a ser el format de 3 dies i mig o 4, és quan intensifiquem el tema de banda i cuir. Intensifiquem les dues. perquè en els 9 dies una volta va vindre també la banda de Castell de Castells. Sí, bueno, això va ser un any que va estar Castell de Castell, sí. Però bueno, Com a alternativa, perquè era més barat. Era més... Salem era la banda nostra. La oficial, la de l'entrada. La Salem era la nostra. I llenguíssim, pastor, això està clar. Sí. No, però la banda és molt bé i tot el que... Era la més cara. I no era... Era una banda habitual. Gent major també, la banda sabia de tot, ens van convidar, bueno, això va ser... Esa Isaeta, Jo no sé com vam tornar de Salem. No, és boníssim. Ens convida la banda i allà no anem a Salem. No sabíem primer on estava, hi havia que situar Salem en el mapa. No hi havia Google Maps. Ja vam arribar allí i vam acabar el cafè licor de tot el poble. No hi havia cafè licor i va ser dur. No sé, afortunadament no va passar res de tornar ni un accident ni res perquè Conduïen a l'anglesa. es donaven totes les circumstàncies perquè era el que passava. És una idea. Bueno, bé, ja està. I la banda, les bandes han sigut sempre un tema de que nosaltres, la banda Salem la volíem molt, que és veritat. La banda la volia molt. Jo recordo, sí, quan ja estàvem per així en l'altre cubil, el de Front, del... No, del Front, este de... La màscara, s'ha pujat a la màscara, era esta mateixa. La de cabeza, la de Miguel de Era una cotxera gran. Era una cotxera gran, que nosaltres la cotxera no entrem, fer la festa fora, com ara no teníem lo de front, que l'estona estava cobrada i no de ara. Pues jo recordo que em va dir, havien aparcat en el hospital els cotxes ells, i bueno, anàvem darrere d'ells, perquè no, es feia un altre. Era... Veu crear un vincle... Sí, molt bé. En el director, Hernán, que vivia en Gandia. Sí. I el tio Toni. Sí, el Toni era el cavalet, que era el Toni era el president de la banda. Després, quan jo no sé si desvinculeu la banda de Salem... Jo no sé què era de vincular. Jo sé.
yo no sé, yo ya en aquell entonces ya no estaba... Es donem un món i nombre un director de banda molt jove. I es donem un taló a pagar-los la banda. El taló l'havien donat tota la vida, no l'havien tornat mai, però no l'havien tornat mai perquè es van fer al banc. Aguanteu-lo que serà bo, i efectivament era bo. Però el director de la banda li torna el taló i em toca a mi perquè no me la pago. Crec que a mi. Jo me'n vaig posar en ell, era un tio jovenet, i me'ls diu que som sinvergüences, que ja no tenim que ningú més, que els han pres el pèl, i que si l'únic que ha pres el pèl eres tu, que nosaltres tenim una relació molt bona amb la banda, no hem firmat mai en la vida ningú contracte, tu ens has fet firmar contractes i no els has complit tu mai, nosaltres no tenim res. Això no ho tenim que mai. Efectivament, jo vaig anar al banc, jo vaig fer un taló meu, i vaig dir que em donarà el taló, i li vaig pagar. I ahir es va acabar la relació de la banda de Aquesta història no la sé. la va trencar el director de la banda. Toni, que era el president, Toni era un home que tocava el català, va vindre a ser Oliva, en Moros, en Moros, el nen, el Sots, no me'n recordo, que mos oblidaren, que no havia passat res, i vam vindre encara una volta. Jo ja no estava... Però vam trencar, No sé si estava després de 7 o 8 anys, o 12 anys, No. Sí, res per res. I deu ser. I no havia tingut mai problema. Se me n'anaven posant diners, mai a la primera, a la taló. Pagàvem això en el derrama posterior i mal. Una alternativa. No, ho feien la derrama. No, perquè no t'envia de banda. Però Qui porta les bandes? És a dir, no, tanqueu... Jo no sé. És que era Paco Pla el que s'encarregava de les bandes. després, quan coneixíem la de Castell, va dir un veí aquí de Castell. Sí, jo vaig anar a Manolo i no sé què allí a contratar-la. Per això dic que el seu pla va ser el bandoler, doncs va ser de tornar a ser cap i tal. És a dir, el bandoler era això. Però Paco era l'encarregat de la banda i de fer-nos la punyeta molt més feta. Això era l'obligació de Paco Pla. I Ara, una cosa que no està dient és que l'embrió de l'èxit de la comparsa dels Pirates va ser el Marc. Estic ara Pues ja parlar els dos temes, el tema de les dones, que n'hem parlat per damunt, i el tema dels tiquets. Una particularitat també dels Pirates que el tema, una cosa que fem antes dels Pirates, que jo penso que s'ha perdut, eren dues coses. Fem un mitjà espectacular, propi. Anàvem a sopar, recordo un parell d'anys en el tenis, era increïble, pues ho passàvem fenomenal, anaven les dones, sí, acompanyants, tot, i era, em poso en el Tello, perquè el Tello també vam anar un altre any. no tots els anys Fem el mitjà que el fem de manera pròpia amb nosaltres, perquè no hi havia, no sé si n'hi havia ja algun acte general, doncs fer-se ara un acte general. Nosaltres fem com nosaltres el que passa. Al principi el fem nosaltres sol. I I al final ja el vam agarrar en companyia dels modests. sí, també, un any que veia modests. Sí. Però això va durar 3, 4, 5 anys que vamos, fenomenal. Els dies que volien, doncs fem un sopar en banda de música, i eren jóvens, venien els amics, tu podies convidar, venien amics que eren simpatitzants, fem filais i tal, fem una verbena, un ball. El que fem ahir, ara, doncs ho fem en el tenis, ho vam fer un parell d'anys. En el Tello també. El Tello era on viu ara... Bueno, el Tello de la
cert, l'any 83 ens va costar el doble el mitjà. Per la nevada? Per la nevada. No, no. És que el dia del mitjà, que era el 7 de febrer, va ser quan va nevar i La primera presentació de la falla... no es va poder fer el dinar, era el sopar. Es va interrompir el sopar, però clar, tot el menjar estava fet. I entonces vam fer 15 dies després. I clar, pues era una altra festa. Ens va costar el doble, però... Això també era car, era una cosa cara, perquè convidàvem a dinar a la banda, a sopar a la banda. Continua sent una cosa. I clar, l'últim any els músics, és que les coses pues, cansen, si no les organitzes bé i no estan ben pensades, que al principi creus que està bé, però les coses acaben... Sí, i clar, un any eren més músics que tercers. No, és que en recordeu-se també que un any vam fer el sopar després de festes, va fer el sopar de fer la liquidació de comptes en el Cabalito, allí en el Cavall de la... És que aquest any va ser mal. I vam... Encarregat de les finances. I la quota havia sigut 25.000 pessetes per part. I jo, no sé per què, em vaig posar 10.000 duros en la butxaca, dic, va passar. I en seguida, quan fem la derrama, 45.000 pessetes. Per part. I en seguida jo me'ls he dit, aprovau. I el que va ser la comparsa va ser Miguel Hormigón i després Alfredo que Això tenia previst. Això ho tinc claríssim. Miguel Hormigón per mi ha sigut el que ha salvat la comparsa. Això tenia previst també, però antes lo que tornat al disc, lo del barco que comentáis. El barco, el que vam fer el tercer any, va ser, per mi, el que va dinamitzar la comparsa, clar, a temps, a mig plaç. No, perquè tots els xiquets que estaven veient el desfile, què volien? Pujar al barco pirata, hasta els moros. Hasta els moros, claro, volien, tots els demés a l'any següent ja van fer també, ens van copiar, van fer cada un la seva carrossa. Van alquilar. O la van llogar, no que sigui, però van així. La carrossa més antiga en aquí. En aquí, sí. I de la Comunitat Valenciana. El segon any la van alquilar per les 5 pessetes als pirates o com es diguen, ja en tenien. Vam vindre a llogar-la. Vam vindre a llogar-la. Bueno, jo va ser el primer any. Qui fa el barco? Com és? Qui dissenya? Vicent Hernán i que no fan. Són els que s'organitzen el barco, algú a lo millor els ajudaria més, però ells... Fer-lo de madera, Jo no vaig enterar. Quan ja estava allà, que xulo, ja està. I el nom de Tevida, qui li posa el nom? Penso que va ser Pepetón, però tampoc no... Ja va vindre Xina ja de casa de format. Ja va vindre de fàbrica. Va tenir el valor a Camarena. Sí, no, i a més una precipitació en aquell entonces, avui el veus, jo el veia entonces gran, ara ja no el veig gran, però antes el veia gran jo, que els xiquets el veuen morir, Jo primer vaig agarrar els de la meva quadrilla, a Eduardo Martínez, a José Miguel Auñón, a Evaristo Falgás Soler, al meu cosí Andrés Fuster, i en fi, tots els de la meva quadrilla que jo deixé entonces, es van incorporar. I un parell d'anys després, Tolmé, Juansa, també, sí. I un parell d'anys després li vaig proposar al Banano, Juan Carlos Torres i companyia. Com va ser esa... Que això dona l'any. És que, però jo jugava a futbol. Jo jugava a futbol, i Toni, jugàvem a futbol en el club de tenis i el vaig dir, i Boina,
Torres, el Banano, Quique, a tots estos els vaig dir, vosaltres no teniu collons. És com un repte, sempre és un repte. No, i si veniu no teniu que pagar. Només heu de pagar a final d'any la garrafa. No, però ells s'acostaven prou al Covid. Ells tindrien alguna relació amb Jorge Fuster. No sé qui és Jorge Sí, era amic del Banano. Sí, ells venien. Sí, els tenien totes les nits allí. Clar, Però estem parlant de l'any 81 o 82? no, això serà 85, 86. Estàs parlant d'una gent que és edat. Ells s'incorporen en una edat que... Pues conforme van desconocer-nos aquí, Pues tindrien 25 minuts. la gent, Això passa de 10 anys, això passa de 10 anys ja... Tots eren solteros. Sòlida. No, estava solidificant-se, estava solidificant. La veritat és que l'any que s'incorporaren ells i tal, jo seria dels últims anys que vaig eixir, i vaig eixir al principi portant els xiquets, i entonces quan vaig arribar al final del carrer Loigorra i vaig mirar per carrer i vaig veure tot el carrer Loigorra de pirates ja han triomfat. És que n'hi ha de lo menos n'hi ha de 100 xiquets. Comptant els de fer. Què? Enguany hi havia més de 100 persones de Bueno, Sevilla. jo no dic, jo parlo de 100 xiquets. O sigui, 40 o 50 en el barco i 40 o 50 o 60 més que Vicentín, el del banc que diem nosaltres, Vicente Martínez, agarrava els nostres xiquets i els deia, va, revolqueu-se per terra, feu el rodillo. I bueno, és cert que... A partir d'ells, vosaltres ja deixeu en les seves mans Sí, no, al final de veritat. Home, és que... No, sí, final de veritat. És que... Home, ja ven gent, ven que la cosa està així, i anem eixint-los un poc. Es veu més serios que vosaltres a ells. sí, no, ja... Home, Més seriós que Toni, no sé. Nosaltres no teníem control, és que no teníem control. Nosaltres el dijous, a l'hora del cotxero, retiràvem els diners i sabíem que eren en el moment. Ells ja no, ells ja van entrar en unes llistes i tenies que dir uns dies antes. home, tenint en compte que Juan Carlos Torres és auditor, o sigui... Ese procés que vosaltres vos, quan ells comencen a agarrar la comparsa, comencen a articular una manera de procedir... Ja tenien ganes de Sí, però clar, ells porten noves formes de fer. No, és d'entrar ben enllà en les noves. Les dones. Les noves, dones i noves. Ja estava, ese problema ja estava resolt. I per tant, clar, si entren 10 xicons, doncs són 20 persones. Són de parelles. Sí, ells van entrar, com nosaltres vam començar, xiquets menuts. Algú solter també, n'hi hauria, però així no. L'altre dia estàvem així, enguany, ahir en la festeta que vam fer antes de començar les festes. Doncs bé, a la filla de Juan Carlos Torres, a la xiqueta, demanant una sorpresa. A Maria. Tu què has de dir una cervesa? Jo que no la carn. Mira, em va agradar una no sé què, que dic, mare meva, aquesta xiqueta l'he vist jo així, però clar, per mi és... Crea vincles dins de la comparsa, ja ho he vist I arrel de tot això és quan la comparsa es fa. La comparsa madura en aquest moment, en quan ja integrem les dones, els fills no se'n volen anar, perquè antes tu venies així, els xiquets, era una comparsa de Chicha y Nabo, i els xiquets, no dejaràs que allí no sé què, clar, i ja els xiquets es queden, tots vosaltres, Déu, no sé què, i fent comparsa.
Jo penso que va haver un moment que ho va dir molt bé. Se'n recordeu quan Evaristo Bagàs allí en la plaça de la Bassa va fer el discurs d'aquella que va ser, penso que era capitana, que va ser Issa aquell any, i és que va fer un any aquell que en la plaça de la Bassa no cabíem, i era un moment d'exaltació pirata, no? I és veritat. Però tot això va haver una controvèrsia de Mario Fuster que va fer un escrit Això va ser un escrit dient que les dones tenien un protagonisme secundari. No sé si... De hecho, la mare de Mayo tota la vida ha sigut pirata i ha pegat com a pirata, vull dir que no ha hagut una discriminació. El menudeta era bo. I quan ha volgut... De menudeta a la mort ja va recordar. Ahí lo dejo. Quan ha volgut desfilar, Vosaltres no, ni vosaltres, perquè quan tot això vosaltres esteu ahí. Jo és que això no... Vosaltres esteu ahí, i jo no sé mai... A veure, potser no sé, es referia a antes de tot això, perquè des que el moment que diu la comparsa, les dones, un home és dins de la comparsa, les dones un home de la comparsa. Això ha sigut així. En veu i vot que tenien, les deixaven parlar i tot. Eren igual. La que ha volgut desfilar ha desfilat i la que no, no. Vull dir que això és així. I jo no crec que... Que les dotes eren individuals, home i dona. És que tenien dos xiquets, com era jo, i algun més, en ese momento era home y dona. De hecho, es crea la dona, la quota familiar, precisament perquè la incorporació ja era una família que venia. I ara jo ja mirant un poc que hem fet memòria, hem fet molta memòria, hem parlat dels temps que han passat, de com s'ha articulat, de com hem arribat a este moment, i ara m'agradaria que vosaltres també, tenint la perspectiva que teniu, que és més ampla que la nostra, com veieu un poc el futur, com veieu el moment actual, com veieu ara com passa, com veieu l'orientació. No, a mi m'interessa també molt la teva, perquè avui en dia, gràcies a Déu, tenim Andrés, continua la comparsa, Mascarell, enguany, ha tornat a ser fester. A mi m'agradaria que també Alfredo, d'alguna manera també... Jo el que no puc és desfilar perquè tinc artrosi de les tobilles. I les jaques de l'edat. Això no s'ho podeu imaginar. Em vaig comprar fa 2 anys en Valverde del Camino, em vaig comprar unes botes fetes a la mida, negres, pavores i desfilar, però és que era això de dir, és que no m'ha atregut. No, però la situació... La pregunta és, vist des de fora, diguem, No, vist des de fora. Per mi no puc mirar des de fora. correcte, no? Des de dins. No, però Això estava acabant-se... No, jo penso Jo que era era... ell que havia fa un temps que no hi... Però tu, per exemple, tens un espai, i això és important. Sí, Però totes les limitacions que té i no pot vindre més. Coses ja està. I punto, però jo penso que la comparsa, si estem en una rama positiva, o sigui, creixent. És dir, mos té que tocar altra vegada, doncs, tindre, arribar al màxim i començar a un any, amb totes les curves. fa 5 anys, el dia dels pirates estàvem allí quasi el pirata més antic, que sóc jo, i el pirata més jove, que era el meu net, perquè el primer net tenia un any, no, Rafa tenia 6 mesos, la saga no decau.
Jo crec que Però com veu un cop decisions complicades i difícils, que ara ja parlant de primera persona, Però sí. pues, com és tindre's com... En una festa que pot haver difícil. N'hi ha coses difícils, n'hi ha coses que costen d'articular, com de convèncer, o sigui, una decisió complicada, i alguns dels que esteu així, veu estar a l'assemblea, per exemple, per posar un exemple, el decidir tindre un local com este, el qual estem ara nosaltres, tot l'any, no 4 dies, sinó tot l'any, decidir pues, donar un poc, obrir-nos a la resta de l'any i no viure la festa sols 4 dies, sinó Això sí que és important. viure un poc ese vincle que passa, que marxa més enllà dels 4 dies. Jo no sé com ho veieu ara. Jo crec que això és un efecte dinamitzador de la comparsa, perquè això et pot permetre ja arribar a aquesta situació de lo que es viu en el coll, de poder estar tots els mesos o totes les setmanes, conforme vulguis començar-se i tal, fer una reunió així, pues, més o menys lúdica, no? O fer un ball, o fer un sopar, a part dels events que es poden fer. Però que això és positiu al 100%. Sí, això ve perquè la comparsa va bé. Però és La possible. comparsa va creixent, Però va bé i també que n'hi ha unes sensibilitats que apunten a això. Però perquè Però aquesta sensibilitat ha existit sempre. que no podíem en 14, 15, 20, 25 sense estar en la sensació que tenim ara de comparsa que antes no la teníem. Jo penso que ara estem en un moment dolcíssim. Estem pujant encara, no hem arribat al màxim i el que n'hi ha que esperar és que el màxim tardi en arribar i continuem creixent. És una... Tindre local és un plantejament que vam tindre fa molts anys. Recordes? Vam estar un tampoc, però vam preguntar el preu i... Doncs nos van 18 milions de pessetes. I en la casa d'obres jo vaig preguntar si ens farien crèdit hipotecari, no hi havia cap problema, però el problema Era com que aquí tenen que fer. I el problema érem nosaltres perquè si no l'IVA no vivia ningú. O sigui, realment has començat a viure gent que no viva. Realment has començat a viure gent que no viva quan som entre nosaltres. Perquè la pandilla de Torres, jo crec que són els d'aquí que eren... No, actualment ja viuen, però pot ser... Menos Juan Carlos Torres. I Román, crec que tots viuen o no viuen. Però quan es va valorar, probablement entonces no vivien tots, no vivien. Conforme anem fent uns majors, Quina era la relació que teníeu en les altres files? això ho hem parlat tant. Boníssim. Nosaltres ens dic, el nexo d'unió de totes les ciutats de nosaltres, tots ens portàvem bé i anàvem, cosa que no existia, anàvem totes les conquistes de filar en filar a fer molt, no? Pegàvem la volta, tots els 6 o 7 filars, pegàvem la volta i a que casa. Al cap d'uns anys, algunes filars de les que nosaltres anàvem a veure, No vam veure el canal. sí, no, tenia, no, sí. Nosaltres vam recibits. Però això és veritat. Eren ben recibits. Jo no sé, hi ha una leyenda negra per ahí. Jo no sé per què, però bueno. Mira, així el dia de les paelles venen quasi totes les Perquè m'agradaria també, i ja després parlem del Guió, però per contextualitzar la cosa, hem arribat al procés d'ara. Hem arribat des que va néixer un poc a la comparsa. Vosaltres avui en dia veu la comparsa sana, li veu un objectiu, veu que va ben encarat, veu que la cosa... O sigui, esteu contents d'una cosa que vau crear vosaltres? Estic orgullós, Sí. que és distint. Estic orgullós. Hi ha més sentiment de comparsa avui que antes. Hi ha més sentiment de comparsa avui que antes. Antes no era comparsa, antes venien de fuera. Érem una colla d'amics. I ara la cosa és que ara hi ha un sentiment de comparsa que ho han heretat els nostres fills, filles que també es va Això és pensar. molt important. Ara hi ha un sentiment de comparsa, que antes era un sentiment d'anar-me'n de fora. És així, no?
sigui, esquemàticament, no? Perquè hi ha gent que Fer una festa, tenien un sentiment de comparsa, jo l'he tingut personalment sempre, però, claro, el que es portava era l'altre, no hi havia aquest aglutinament de gent que... I ara tenim de tot, tenim gent que som prou de la comparsa per poder fer qualsevol cosa que ens proposem, i hi ha un sentiment de comparsa perquè ens agrada, estem esperant que vinguen les festes, bueno, com a agua de mayo, no? Perquè és veritat, és així, i ho passem bé, i a més, cada volta els majors aguantem el que aguantem i punto, però el que estem així el disfrutem i ja està, no? Però que molt bé, penso que això és crear el que en Inglaterra es diu un grup, no? Bueno, sí, és un sentiment jo, de les altres comparses, jo només tinc content. Jo veig. I és que avui naixen menys xiquets. Perquè el barco ja només anaven les festes passades perquè anaven 26 o 27 persones. Jo canviem de 26 o 27 xiquets. M'imagina arribant a acabar 30 o 40 segur. Jo he desfilat unes voltes molt desfilat també. A primera hora... Jo resumo la comparsa estem... Jo que tancaria ara, quan ella acabi, si voleu alguna per conclusió i després parlem de l'orbital, per tancar un poc el cercle, que hem començat i acabem, després podem parlar, òbviament, de l'orbital, però per tancar les coses d'això, m'agradaria que volgués això, la visió de la vida. Sí, no, bé, la comparsa està en un moment tots, no hi tantes, a més, a part de vindre a passar molt bé, és que m'ho passem bé entre nosaltres, perquè no fa falta, és dir, la gent ve a la comparsa en vez de fugir, i a part d'això, és una demostració del local de que volem continuar així. Jo penso que sí, que podem, com ho puc fer, ho fem i ja està. Si les coses canvien de rumbo, ja és la decisió, però ara jo trobo la comparsa molt ben enfocada, jo crec que deu ser la comparsa estructurada. Actualment, mira, els colegas tant, jo el que poso sempre un exemple, nosaltres no pot passar el mateix, d'ací uns anys, d'ací 20 anys... Intentem que no passi això. Claro, però, en fi, la vida són cicles, és com l'economia, són cicles que venen, van... Una pregunta que volia fer-vos, què us pensa la figura de Cafenollà dins de la fila? És una cosa que ara... És l'Echenique dels pirates. Bueno, parlarem d'aquest tema perquè... Com estàs 20% de bones? Exacte, vull dir, Cafenollà creu que és una persona important per la fila. És necessària. Si no, qui... Ho l'enviem a Podemos. No, que vaig a Podemos, llavors sí. És l'Echenique d'ací, dels pirates. És l'exemple d'una persona que lidera la comparsa. És Hi la ha gent resposta. que lidera la comparsa que no vol fer comparsa. O no sap. O no sap fer-la. O igual no va trobar la gent apropiada. No. El que vol arribar el gusto arriba a seguir. O sigui, així hi ha un exemple de gent que sempre ha arribat al gusto. Inclueix que Paco Ortiz i a... Ja està Paco Prat, però... Paco Prats també. O sigui, igual que tu eres un tio que vins a la comparsa. I hi ha gent que la disfruta, és que és completament distint. Jo he viscut la comparsa, però escoltar, ningú la disfruta més que jo. Però tots hem agarrat disgustos per la comparsa. I hem agarrat disgustos. És que Jo els he agarrat, i crec que molts dels que estem així hem agarrat. És que si no agarres un disgust, és que no t'importa. Quan te'l disgustes és perquè Ens diu a Paco Pérez, és clos que tinguem dins a casa pensant en que la saluixia, els actes i no sé què, i tocar-me a les 4 del matí, Pepe... L'únic que li dic a Paco Pérez que recorda aquella nit que m'ho va deixar sense pollastres. Que s'encarregava de portar les pollastres. Això va ser... Espero que Toni Mascarell estava acabant. Això va ser... No està ja. Estava acabant de contar una cosa. No, estava dient que el sentiment de comparsa el que és que tindre. Si no tens el sentiment,
el viure-la, la viuen tots. O sea, la juerga nos alegra a tots. Preocuparnos de que me arriba la juerga, Pero que n'hi ha algo més. Jo el que pugui eixir la lo que dic, el que visc així, jo sempre ho he dit, és que n'hi ha algo més allà de la juerga. O sea, per mi no és la juerga. No, però per això no estaria així. No, però per això. La juerga és un moment culminant del que has fet tu. Exacte. Jo torno a insistir, jo vaig ser president. Jo era president de 162 dies l'any. Jo arribava dijous, ni president, ni secretari, ni punyetes. A disfrutar a tope. Toni. Si hi ha un problema, o solucionarem sols... Que és a l'ataúd. No, Toni, jo me'n recordo. Jo era un chiquillo. Una discussió que vaig tenir aquí. En Germán se ve en Vestida, allí, dient, hi ha una derrama, me cago en la puta mare que mos ha parit, no sé què. I el teu cunyat, que era, és com una engegadora, així ese diu, tu vens a una reunió? No. Entonces, calla la boca perquè no tens dret a fer això, no tens dret a fer allò. Aquestes històries són les històries que... Moments intensos es diuen la resta, són 4 dies que es diuen molt intensament. Nosaltres hem sigut un poc anàrquics. No, un poc no. Sempre hem sigut anàrquics. Jo per mi els 3 dies de festa, els 4, és que són dies que no vull problema. I no tinc ningú problema. I no vull que em creï ningú problema. Una de les coses que ha tingut esta fila sempre molt present és que crítiques n'han hagut molt poquet. Això és veritat, això és molt veritat. Així quan tenen 10, 20, 30, 40... Han deixat fer. Però no m'ha venit una cosa perquè la xiquetera ho permetia. No, Sí, en part. En part, sí, perquè la xiquetera ho permetia. Estic parlant de problemes sense diners davant. De temes econòmics... Sense diners davant no hi ha problema. O sigui, jo, que soc una persona que sempre agrada molt la llana, jo ho reconec, agrada molt la llana perquè sempre he tingut ganes de fer coses i a mi no m'ha tallat mai les ales. Mai. Espera, i el que tu t'has compromès... Algú que té ganes de fer I el que tu t'has compromès en que siga el nom de la comparsa, sempre te s'ha respectat. Sempre. Jo he pres decisions que ni siquiera les consultés en la final. Pues tenim que ser, dir una xifra, m'entens? 20 per un ball, per un sopar o per una representació. Pues jo ha quedat i ningú mai m'ha discutit res. Què passa? Que si n'han anat 5 tampoc ha passat res. Hem pagat la multa i... Jo els anys us quedaves al mitjan i no éreu prou. Que a mi m'ho han dit en la federació, diu, mascarella no me diuen, a veure, quants tenim que ser pa tants? Diu, bueno, els pirates sabeu que no tenim que anar tants, però bueno. Però és per sentit comú, si no vivíem en la vida. Si no vivís, Però un tema antes de que se nos olvida, i tornem un poc enrere, la incorporació de Vicent Morell del Vallón. Com arriba? Generació espontània. Diu un borrell. Sí. No, com arriba? És que per nosaltres és el gran dilema. com arribava ell als professors? Generació espontània. Hola, buenas tardes, soy Vicente del Vallón. Ell ho tenia claríssim. Ell tenia claríssim quan tenien que eixir morat. I entonces estava allí en la bandera. Per què agarra aquesta querència amb nosaltres? Home, perquè era el treballador. I donant-les de pap. Perquè era el treballador de Torretes. Ell, veus, ja n'hi ha un altre. Era el treballador de Vicent Torres. De Vicent Torres. Alias Torretes. Un pirata de... El pirata, home. Dani de Vito. Sota que així era l'impostor. Em sap mal per ell. Jo crec que tampoc. No, pero esto es para archivo. Tampoc és el que diu Alfred. Jo crec que tampoc. Ell apareix allí. Home, al principi li diuen el treballador de Torretes. Però era una manera Ell apareix allí. I ell li feia cas a Torretes. Quan Torretes li diu, dóna-li un besa a Paco Pla. Pues
Anava i anava tot. Però, a veure, ell apareix perquè és una banda de cerebrats que no teniu ganes de treballar, ni ningú. Ell mos deu al seu nivell i el tratem com una persona. No el maltratem. Ja està. I ell es queda, ell sempre s'ha sentit protegit per nosaltres. La família d'ell som nosaltres. Tu saps el que pesa la bandera? Tu saps el que pesava? O el que pesava? Perquè la bandera que portava, n'hi havia que portar-la en les dues braços. No en les dues braços. I ell l'agarrava en una mà i anava davant. Jo per mi, crec que es va quedar ell ben borrat, sempre contratant-se més que mai ningú s'ha contratat. Horrible. Una cosa horrible que l'ha tornat. A mi és una Jo cosa... n'he fet més putades a ell, ell n'ha fet més a mi que jo a ell. Però no s'ha enfadat mai a mi, ni jo m'ha enfadat mai a ell. És l'estatus, o sea, és una cosa que crec que podem donar lliçó, o que m'agradaria parlar. És l'estatus que ell sempre ha tingut en la comparsa. O sea, jo sé que ell ha anat a altres coses, a falles, i l'estatus que ha tingut en aquestes altres associacions no ha sigut el mateix. No, és que ell és immens. Ell disfruta quan tu li... Quan ell mana un camarero i tu apoyes, has fet un home. Quan ell, per exemple, plats, i tu dius, molt bé, Vicente, ahir ja que li van esperar. Ahir l'has fet el tio més feliç del món. El més feliç del món. Però que en el nostre cas es dona una cosa singular, no? I és que ell sabia on estava a l'oficina de l'àvia Potable. I entonces sempre anava a dir-li a la meva germana, es comença la festa la setmana que ve. Alfredo no sabe què vull escriure, però té un olfato increïble. Sí. 2 dies antes de la festa... Però això jo sé, a mi m'ha generat a vegades, quan tu eres jove, i veus a Vicent, primer està a la por. Quan li perds la por, perquè ja eres més jovenet, li perds la vergonya i inclús arribes a pensar que és arreglat i ras el toto de la compres. Però arriba un moment quan... Escolta, és un espera, que és un procés, estic fent un procés des que... Fami, no s'entenem. Estic dient que quan tu estàs, conforme vas creixent, al principi t'agarra por, arriba un moment que tu ja te creus, ja ens comences a ser més major, el creus que és el d'això, però poc després aprens que és un més. Però a mi, aquest creixement... A tu em va donar por quan te'l ves dormint dins de l'ataúd. Jo no estava tots. Jo ja vaig vindre Si m'hagueres vist dormir, fer la siesta dins de l'ataúd, allí en el quartet de les Canestones. Nosaltres no l'hem maltratat mai. Mai. És que jo crec que és... No, però és que és així. Jo què sé, és una cosa, un símbol més de la comparsa. No va llegar ningú. Barat el que es menja, no ha cobrat mai. Barat el que es menja. No és barat només, ha fet el que volgut fer. O sigui, el que més van anar a comparsa és perquè ha fet... De que haver un moment en què degueu dir, este home mos convé. És rentable, este home és rentable. Jo t'asseguro que sí, no? Plantejar-se... No li va dir ningú, no vingues, no tornes mai més per així, que a la millor en altres coses... Vaig a fer-vos una... N'hi ha un precedent. No, perdona, Alfredo. Vaig a fer-vos una asseveració. A mi em va dir una volta una persona que ara no està així, evidentment, que éreu un tall de bruts. Bruts es refereix a que es bufàveu i tot queda per terra. I vau agarrar el més net del poble, que era Vicent Major. Era Vicent Major. I Vicent Major li vau dir, Ell va aparèixer allí, com no li van dir bèstia, i el vam tratar bé, ell va continuar. que feia la feina punta. No, que li feia la fruta no hi ha. La faena més pesada, la faena autèntica d'ell era portar la bandera. I tampoc era la portada. Ja, la portava
perquè volia. Eso sí, eso es veritat, que no va manar. Ell anava adquirint-se, perquè ell també ha canviat molt. Jo crec que nosaltres han sigut positius per ell, m'entens? Ell ha tingut més contacte amb gent, ha vist que la gent el tractava bé, ningú el va tratar, estan aspirants perquè han... La qüestió és això. Nosaltres no... Antes el Baió anava pel carrer i deien, Baió, i els xiquets es burlaven. Des que ells eren aspirants, estem parlant de fa més de 30 anys. Ningú es claven en Baió, no? O sigui, nosaltres l'hem fet... Sentir-se persona ell, i ell s'ha sentit persona quan... Jo crec que ell ha millorat en nosaltres. Claro que ha millorat, però és que ha millorat perquè no per res. Ell no tenia ningú contacte llevant de la seva família. M'entens? I Ell era cabrero. nosaltres ha tingut contacte amb tota la gent. I tota la gent... Yo, ¿qué hemos dicho de la fase de... Inclús... La fase de que te crees que es el... Es va ensenyar a escriure. En gent jove, gent jove d'espirates que està a la fase d'aquesta cobertosa que és verde, li tinc que dir alguna vegada que escolta, aquí a esta persona no se le dice lo que tú estás. Jove de dir-li llena, no? Caletes. No fins de pirats. Segurament no seria... Segurament no han sigut. Però dir-los un paquet... Mai ho han fet. Jaime ho faria. Ni Maria. Inclús tindrien respecte per aquesta persona. Però per això que... Perquè son pare l'havia estat perquè son pare li guardat el mateix respecte. Exacte. Però sí que alguna vegada diu, has dit a un llet, alto ahí. Això no és... Esta persona no està així perquè li fem les putades que tu tinguin al cap. No l'ha tingut com a bufó. No, esa es la paraula, el bufó. No el segon mal, el bufó. Ha sigut un mes. Un mes. I a més... És entranyable perquè el Molet em pensa que és el més famós. Sí, Andrés, jo també. Notaria. I una cosa, ara que des de la perspectiva, Andrés, Maria, el fill que va tindre, Maria i Bàrbara, vull dir, 3 generacions, pare, Tres. I ell també, però també Gonzalo. Però a més, encara Me sentiu plenament orgullosos. Mira, us dic una cosa que és important, que és la tercera generació que està així. Que com nosaltres hi ha un sentiment, que tot que parlava jo abans de sentiments, de disfrutar, estos tenen sentiment de comparsa. Potser sigui la primera fila que passa això, No, n'hi ha més. No, jo crec que... Deuen haver més. Que nosaltres estem en la quarta. Sí, És que ells estan el pare, ells, Marieta i Bàrbara i Clara i el fill que tenen que tindre. I el que han tingut, I els dos nets meus. jo també estic a la mateixa. Són 4. No, però és que tu no, dels anys 50. Per què? Perquè no, perquè jo no sé. Allò va ser inicialment. No, allò sembla... I a mi sempre m'agrada reivindicar allò. Però va ser l'inici, de la manera que siga, però nosaltres no estem així, sinó que la passada. Efectivament. El traje pirata jo el vaig veure dibuixat. Sí. Però vull Jo el vaig dir veure dibuixat. que no n'hi ha un I acabant-nos el director. perquè és indiscutible, m'entens? Però que no té res que veure amb el dels anys 50. No, la festa no té res que veure. Ni la festa, ni el espíritu, ni Ni res, L'espírit. allò era una festa, vulguis o no, classista, o més o menys classista. La festa de Moros i Castells d'Oliva podrà ser de tot menys classista, m'entens? Podrà ser de tot menys classista. Entonces, claro. Entonces no era clasista, entonces era la festa era el que la podían fer. Pues classista. Però no Anem a veure, No és en posició sentit. Per tancar un poc. Igual tornem a ser capitans, suposo que ho sabeu tots. Sí. Tenim prou projectes en el cap, tenim moltes coses en el cap, moltíssimes, i algunes d'elles volem fer-vos partícips, saber que vosaltres teniu unes condicions
exposicions són majors, tal, però nosaltres creguem I que era de roda que no es poden portar. no anem a treure la xequera perquè... Però algunes d'elles sí. I entre una dels projectes que tenim en el cap i que ja anem a fer-lo és un vídeo. Un vídeo... Ara tu diràs, aquest vídeo Ernest Parra, el que treballava des de Canal 9, un curtmetratge, va fer un curtmetratge promocional de la capitania, però també de la comparsa. I el que va dirigir-ho ens demana també, vull que m'aporteu gent que ha d'eixir, no sigueu sempre els mateixos. Entonces, a mi m'agradaria també preguntar-vos o emplaçar-vos un poc la vostra disponibilitat per si en un moment donat teniu que fer alguna filmació, alguna cosa, si estaríeu dispostos a participar en una gravació a nivell... Desde chico de ruïn. De ruïn, sempre de ruïn. Sempre... No puc concretar res. És molta feina. Jo tinc tota la feina. Mi compte sempre que tinc. Andrés en té més que jo de feina. Millor dilluns, dimecres... No, ho farem cap de setmana. Perquè nosaltres també ja treballem i... Jo em sorprèn el moreno de Alfredo Bolinche, el moreno ese que té del cap, em sorprèn. Però pensem en vosaltres i tenim... Entonces jo m'agradaria que també participar. 2000 enigmi nel jazz e non si capisce il motivo nel tempo fatto di attimi e settimane enigmistiche sotto la luna del jazz.